fica't aquí a la cantonada i no et veuràs si mires a la paret. Molta estona. Però no crec que vingui. Crec que ja s'ha pirat. Però fa sorolls encara. Això ho posem ja, no? Sí. Wow. Sí. Que susto, Feia por, Sí, hòstia, què és això? Oh! Hi ha masses armaris aquí, Hi ha masses armaris aquí, què és això? Jo vaig directament al monstre, saps? Uau, mai havia vist al darrere dels armaris. Ai, fustes, collons. Ai. Una llum? Quina clau. Quan vulguis. No! Però què és això? Eren bessons. Bessons, no, perquè eren 4. Ai, perdona, Ai, vale. 2 eren bessons i els altres 2 eren bessons també. Pues claro. Bueno, pues eren 4 llizos, ¿vale? 4 llizos? Ja. A veure... An old key. Mira, tinc el d'allò saco. A saco. Palo. Ai, perdó. I had to say these birds. Sí, sempre és el mateix, Carla. Cargando. De fet no ho veuràs. Uau. Joder, quina por. L'has vist tota la història? Sí, sembla que sí. Què dius? Joder. Permiso. Joder. Estàvem parlant. Oh, no. You T'han fucked him. ofegat? You fucked him, didn't you? Que guapo, you like that. Fatal. Vale, menjou. Bueno, ara me'n recordo molt poc, No. Vaig de saco, saps? No, Dwight. Mama, no! Mama, no. Engega la llum. Wow. Nothing. Oh. Are you scared? Nothing. Mira, faré una cosa ara. A veure. Bueno, la gent vull que sàpiga que jo no m'he mirat el joc, Bueno, per cert, que hi ha aquí... Ah, mira, què hi ha aquí. Una clau. Aquí, just aquí, just aquí. Un llibre, saps? Un llibre, tu estàs fatal, Jo sé per què és, Per seminar i fotre. No moguis els objectes, ja saps el que Toma. passa. La mama et diu que no ho facis. Me les pagaràs, maleït manera. Uau, cordura? Com vulguis. Lauda no. Saps què penso jo d'aquest tio? De tota Estefano. la penya que el pilla? Doncs que té que quedar aquí. Adéu. Vols quedar-te a dormir en aquest llit un dia? Què? Vols quedar en aquest llit, en aquesta habitació? Sembla molt còmode, Sí, no? Toma nit. Això és el que opines del llit? Exacte. Mal educat. Oh! Uau! Oli! No és res. Oh, Piggy! Piggy. Piggy És nose. com de goma, és Piggy que és nose. tan llafiscos. Piggy nose. Què fas? No em deixis aquí. Ahí. Per favor. Això està a la peu, mira. Bueno, tu aquí, sisplau. Que tinc por. Per què? Si ens estem divertint molt. Mira, vaig agafar un escombra. Ara soc la planca. Posa-lo. Fuck you.
Hola. Jope, el clan se ha unido. Ah, a door. Wait. Bueno, ara no me'n recordo què hi ha. What? Que no me'n recordo. Sí, va, sí. Perquè és tan... Ah, sí, aquí no hi havia res. Està super mal fet, això. Ai, què és això? Un termòmetre? Sí, ho Què? sembla. Som un termòmetre. I have to say torna. this, but be prepared when you enter. Cargando. Recarregant-me... Ai, però per què? Wow. Saps que això fa molta por, eh? No. Ok, yes. Los calabozos. Fill de puta. Entra aquí, tanca la puerta. No hi ha temps, no hi ha temps. Oh, Ha desaparegut. Cabrón. mira, tinc el heart a 1000, ¿vale? Heart a 1000. Tinc el heart a 1000, ¿vale? Cuidado. Wow. No es pot obrir igualment. Bueno, aquí què hi ha? Oh no.